Miquel Sawiska es va proclamar campió absolut del primer Open l'escala accessible, primera Copa de Catalunya de vela adaptada, la primera competició dirigida a navegants en situació de discapacitat que es va celebrar al Club Nàutic de l'Escala aquest cap de setmana. La convocatòria de nivell autonòmic va comptar amb una vintena de regatistes i els seus acompanyants, que van gaudir de tres dies de proves i activitats lúdiques i culturals a casa nostra. Entre ells hi havia una gran majoria de participants catalans, però també van desplaçar-se fins a les instal·lacions del Club Nàutic representants procedents d'altres clubs espanyols i europeus, certificant l'èxit d'aquesta primera experiència en competició del programa Vela per Tothom, que engegava l'associació escalenca ara fa 4 anys. Els participants pateixen diferents minusvalies, tant físiques com psíquiques. En Miguel Ángel Gómez va amb cadira de rodes, l'Albert Carbonell pateix una minusvalia psíquica i en Joan Tomàs és sec. L'esport els ajuda a mantenir-se en forma i a sentir-se més integrats. Home, és el que faltava. Faltava per poder integrar o per fer una inclusió total de la gent amb discapacitat dintre el món de la vela, sense ser un gueto dintre de la pròpia vela, no? Ser un més, una categoria més dintre de la vela. Què et suposa per tu navegar? Home, poder estar com qualsevol altra persona navegant, gaudint del paisatge, la naturalesa i fent un esport. I al nivell de competició, doncs l'adrenalina que et puja com a qualsevol altra, no? I a sobre, amb el hàndicap de que, bueno, deixes la cadira al pantalà i en el moment que puges al barco deixes la cadira, la discapacitat i ho deixes tot. És una manera de cuidar de la teva salut, de fer-te més fort i de tenir reptes personals. Home, pues és una experiència molt agradable, realment. Si estan en la situació que estem nosaltres, pues poder fer una competició així i compartir aquestes emocions i sentiments i tot això amb els companys, pues és molt agradable. En clau esportiva, després de 6 proves i un descarte, Miquel Sawiska es proclamava guanyador de la categoria Open, on s'imposava a Cédric Castaldi i Albert Carbonell, que acabaven ocupant la segona i tercera plaça. Cal destacar l'actuació d'aquest últim, i més tenint en compte que el navegant del Club Nàutic L'Escala feia el seu debut en regata en aquesta cita. En categoria 2.4, amb una classificació pròpia, s'adjudicava la victòria en Rafa Andàries, del Club Nàutic Jàvea. El regatista del Club Nàutic L'Escala, Miquel Gómez, es quedava amb la segona posició i Fernando Álvarez, de la Fundació También Club para Todos, era el tercer. Aquest primer Open L'Escala Accessible va ser organitzat pel Club Nàutic L'Escala amb la col·laboració de la Federació Catalana de Vela, l'Ajuntament de l'Escala, VAC Celebrity, RS Veleros, Access Turismo i Catalunya Turisme. I aquests són els resultats del cap de setmana. Comencem amb futbol i amb l'equip de primera regional, Camprodon 1, l'Escala 0. Tercera regional, l'Escala 3, Ullà 1, amb veterans. Senin Sistemes, l'Escala 4, veterans de Calella 1. Juvenil A, Olot 5, l'Escala 1. Juvenil B, l'Escala 4, Esplais 3. Infantils, Unió Esportiva de Figueres 1, l'Escala 4. A la Via, Aro 4, l'Escala 0. I a la Vive, Roses 0, l'Escala 6. En bàsquet, aquests són els resultats. Continua invicta el primer equip, Sènior A, Unyà 63, Bàsquet L'Escala 70, Sènior B, L'Escala 70, Olot 72, Júnior, Marista 51, L'Escala 52, Cadets, L'Escala 61, Fontejau 71, Infantils, Banyola 62, L'Escala 59 i Preinfantil, Roses 39, L'Escala 71.